Bon dia a tots. Tot està preparadíssim per esta multitudinària i sentidíssima, emotiva ofrena floral a la Mare de Déu dels Desemparats. Ja sabeu que és un dels actes més emotius i principals de les Falles. I enguany amb una important novetat, i és que per primera vegada el mantell de la Mare de Déu dibuixarà un davantal inspirat en la indumentària valenciana. 56.000 ramells de flors, de clavells, vestiran de roig, blanc i groc este mantell de la patrona de la Xeperudeta, i ara, a hores d'ara, tots els fallers ja s'estan preparant perquè a partir de les 3:30 comença esta primera jornada de l'ofrena. Ja saben que tots vostès poden seguir en directe a través de Canal 9 i a partir de les 5 de la vesprada tot el que ocorrega així a esta plaça de la Mare de Déu que concentra tantíssima gent, però tantíssimes emocions i de segur que moltes llàgrimes. I tots pendents del cel perquè pareix que les previsions de l'oratge auguren pluja a partir a última hora de la vesprada. En uns moments el nostre company Jordi Pallà ens donarà totes les previsions de l'oratge, però anem a veure abans com es preparen els fallers. Els presents